amb els ulls a punt per somniar. Recórrec les converses de la gent del carrer, que entre somriures afables parlen d'horitzons clars i lluminosos. Embaste aquests desitjos i en la màgia que m'ofereix el somni estenc catifes de color, perfums que engalanen els camins que fan mirar endavant. I tots els blaus, i també tots els verds. Si és al mar, em bressola un veler. Si és al terra, m'acarona el vent.